Bé, és una exposició antològica que recull els últims 50 anys, des del 1960 fins a l'actualitat. Estan des de les primeres sèries i ja en els anys 70 des de l'Amèrica Negra, que és el primer moment en què jo ja m'organitze en un sentit més o menys l'obra, que és el que ve a parar a l'actualitat. Les sèries posteriors, que són el dòlar, pintura, vivatge i l'última, que és la que conforma quasi la meitat de l'exposició, que és sense títol, que començaria en l'any 2001. En el conjunt de l'obra està el repàs absolut de tota la meva trajectòria, sempre des d'un punt de vista, diguem, una mica crític, o dialogant, intentant establir un contacte en l'observador. Jo considero que l'obra no està acabada fins que està en mans del públic o que ja perteneix als demés, no? I que és quan complir la seva funció, que és intentar comunicar una sèrie d'idees que a mi em preocupen i que suposo que compartim amb molta gent, i opinar sobre la quantitat de coses d'aquest món en les quals no estem massa conformes. També hi ha una part d'escultures que estan en aquesta zona, en la part externa, que són 27 peces en acer cortent, i són ja més recents, són des de l'any 2003 cap aquí. A mi em preocupa molt la comunicació i jo soc una persona que no m'agrada xerrar massa, per tant el meu mitjà de comunicació és la pintura, la imatge, buscar aquestes imatges icòniques que poden cridar l'atenció de més gent, de fer-lo parar un moment, establir un diàleg que no vol dir que es posa a parlar en el quadre, sinó que comença a pensar amb el quadre. El quadre va conduint-te, com li passa al mateix autor, que el quadre al final és el que mana, el que comunica, el que el diu coses, el que fa canviar les coses. Quan el poses a pintar un quadre, una que mai saps exactament per on entrar-li, però quan ja l'has entrat arriba un punt en què és el quadre el que va portant-te. Tu pensaves en uns colors determinats i en una sèrie de formes i històries, però a la veritat el quadre el demanda tot el contrari o d'una altra manera, o tens que improvisar i anar seguint-lo. Crec que això també passa quan està en contacte amb l'espectador, perquè l'espectador es para millor per un detall que li crida l'atenció, però quan comença a entrar-hi el quadre comença a descobrir un món completament diferent, nou, més gran, molt més gran del que era la primera ullada, perquè hi ha una quantitat de pensament allí concentrat, perquè vol dir que l'autor s'ha passat setmanes pintant i que això en un minut no es pot veure. Necessites parar-te i observar en deteniment. Dissortadament, algunes coses crec que hem anat a molt pitjor, en altres potser no tant, però de totes maneres jo no he fet ningun esforç per enganxar-me al títol de l'exposició, sinó que és l'obra que està fent normalment, que, clar, naturalment el que estàs pintant és l'actualitat i això representa la nostra història. Ja vist des d'una certa perspectiva de 50 anys, doncs ja s'ha convertit en més història encara, no? Però també està bé que, com sempre s'ha dit, la història l'escriuen els vencedors i en aquest cas crec que l'escrivim els perdedors, el qual també està bé, perquè és pegar-li la volta i fer-ho tot al contrari. Forçosament, per veure que sigui, al final s'ensenya. O sigui, vol dir que després de molts anys d'estar pintant vas pillant pràctica i cada volta després és millor, més facilitat, més directament. Jo ara podria pensar que un quadre que abans potser estava 2 mesos per a fer-lo, però ara el puc fer en 10 dies, posem per cas, encara que no sigui ninguna competició ni ninguna carrera, però és que el surten les coses amb més facilitat perquè ja tens una certa pràctica. No obstant dit això, vull dir també que encara avui en dia pense que jo no sé com es pinta un quadre, i n'he fet molts, no? I no és una postura per fer l'esnob, sinó que un quadre mai es pot pintar igual, o sigui que, com dia abans, és el quadre el que al final va portant-te a tu. Tu quan comences parteixes d'una idea determinada, però ni els colors, ni determinades formes, ni potser l'objectiu principal del primer moment el serveixen, perquè va transformant-se i al final vas concretant més com afinar en aquest punt que tu volies, i és una cosa molt misteriosa, molt màgica. Jo crec que tothom tindria que intentar pintar, encara que fos una miqueta, encara que fos embrutar un poc de color, perquè a part de que és molt satisfactori i naturalment molt creatiu, jo crec que t'aporta moltíssima llibertat. El País Valencià, que crec que és un país una mica dissortat,
perquè això que estem en un punt estratègic fantàstic, situat geogràficament en un punt magnífic, però tenim la mala sort que sempre tenim uns governants que són desastrosos, no? I és una calamitat per al país. O sigui, som un país que ha estat històricament sempre saquejat, és un país que mai ha tingut suficient temps per adquirir una consciència nacional com cal, és un país que seguim lluitant i sembla que mai arribarem al final, però jo crec que al final tenim que aconseguir una certa independència o tota, i el que puguem dispondre dels nostres recursos i fer les coses tal com nosaltres pensem, recuperar la llengua, recuperar la cultura. Tenim una de les cultures més riques del món, però quasi ningú ho sap, lamentablement, i només que fórem capaços de repassar els clàssics i el segle d'or i veure tota l'aportació que tenim i la quantitat d'escriptors, poetes magnífics, grans artistes que tenim en l'actualitat i en tots els segles passats, només per això ens ompliria de satisfacció i crec que adquiriríem una voluntat nacional que encara no tenim. Bueno, jo crec que el poble no canvia d'un dia per l'altre perquè hi hagi entremig unes eleccions. Simplement, jo crec que l'experiment que ha hagut del tripartit se l'ha volgut sufocar per tots els costats, no se l'ha deixat evolucionar i, bueno, com es diria en llenguatge ben pla, se l'han carregat. No obstant, jo pensé que tenia moltes possibilitats i que s'han fet coses molt importants. Esperem que tot la miqueta que s'ha pogut aportar en aquests últims anys, que no tornem a recular, com ha passat en el País Valencià, o sigui, que el que havien aconseguit durant bastants anys de bastant esforç, en poc temps s'ho han cepillat, i que d'alguna manera, passe el que passe, Catalunya, el País Valencià, les Illes, seguirem perteneixent a una mateixa cultura i que això no es pot acabar, no? El que passa és que ens ho posen tan difícil que és cada volta més feixuc el seguir endavant. Però esperem que en el temps cada volta més gent, estem creixent demogràficament d'una manera molt important. El que passa és que en consciència nacional, i no són perquè són fills nostres, que són gent de fora que ha vingut a col·laborar amb nosaltres, però que a poc a poc la gent anirà a conscienciència, adquirint un poquet la cultura autòctona i sensibilitzant-se, i esperem que això vagi així, com tantes voltes ha passat, perquè ha sigut un país receptor d'immigració històricament i sempre la gent ha anat acoplant-se i després, al cap d'una generació o dues, ha sigut tan valencians o tan catalans com els altres. Esperem que això seguirà passant igualment i anirem creixent com a país i com a nació, que algun dia tindrem que ser lliures i independents per poder defensar els nostres interessos.